Els arquitectes RCR encara tenen somnis per complir després de rebre el Pritzker. Acaben de crear el Laboratori Barberí, una nova entitat d'investigació internacional. Aquest any és aquesta plataforma, coneguda com a LAVA, la que organitza la desena edició del Workshop Internacional RCR. Somni després del Pritzker per nosaltres és fer que, per descomptat, tot aquest univers es vagi consolidant, però en aquests moments voldríem centrar-nos molt en crear aquesta plataforma de coneixement internacional. Han augmentat les sol·licituds per a participar al workshop i al llarg del mes d'agost arribaran a Olot 131 alumnes vinguts de 21 països d'arreu del món. La majoria provenen de l'Estat i d'Itàlia, però molts també de Llatinoamèrica. Els arquitectes RCR volen transmetre un missatge als alumnes, la mateixa recepta que els ha servit per emportar-se el Pritzker. El seu lloc d'origen i la seva manera de ser i que és possible desenvolupar-se des de, amb aquests paràmetres. No, no forçosament hem d'anar això a un Barcelona, a un París, a un Nova York. Com en altres edicions, s'ofereix un programa obert al públic amb un cicle de conferències i una exposició. Aquesta vegada tindrà lloc al pati de l'Hospici del 31 de juliol al 17 d'agost.